aquella son esquívola. Ahir la son capritxosa se'n va anar del meu costat de puntetes. Jo, esgotada, em vaig quedar esperant-la, anhelant de desig. Havia entrat dins el meu interior, seduint-lo lentament, però de cop ja no estava. El cansament em traspassava l'ànima i ella, melosa, engronxava amb suaus sospirs de tendresa. Però, sobtadament, tot va canviar i les seves subtils promeses de repòs reparador van desaparèixer com si mai haguessin existit. El senyor de la son, el qual acollidor havia esbarriat el seu negre i seductor mantell de protecció damunt el meu cos, es va penedir i, apartant-lo de mi, se'n va anar, qui sap on, i no ha tornat. Mari,